llibre, puc agafar un vermut, puc patar una mica de xerrada i a les 10 tornem a reprendre durant una estoneta més perquè puguem fer més col·loqui. La idea és que tota l'estona pugui ser col·loqui. ¿Vale? Vull dir, per tant, quan algú tingui unes ganes fervents de preguntar, que aixequi la mà i mirem d'anar fent. ¿Vale? Llavors, aquesta és la idea. I per començar així a entrar en matèria i en contingut, no, que deia aquell, jo tinc la primera pregunta, abans comentaves, ja t'has acostumat a signar llibres. Què tal és això de viure de la filosofia i de ser mainstream via filosofia? No? Bueno, jo vull aclarir, primer, mil gràcies d'estar aquí un diumenge al migdia compartint un espai com aquest. Abans em preguntava, o em donava les gràcies d'haver vingut a totes aquestes coses tan acollidores, jo diria com la sort és meva i nostra de que existeixin llocs així i de que hi hagi, no, gent tan jove disposada a posar la pell, el temps, les idees i, no, i les amistats en fer que coses com aquestes existeixin en unes ciutats que, com sabeu molt bé, en aquest barri, doncs més aviat estan sent devastades, expropiades, expoliades de tota, no? I llavors fer-hi racons de vida com aquests, doncs l'agraïment és meu de poder estar aquí amb vosaltres. Dit això, diguéssim, jo diria que jo visc amb la filosofia com a, no? Com a pràctica, com a eina, com a professió, com a relació, com a, no? Com a manera de viure. No han vist que en el sentit, o sigui, jo he vist a les meves classes, a més en aquests moments i des de fa molts anys a la Universitat de Saragossa. La universitat, malgrat totes les crítiques que li puguem fer i totes les transformacions que està patint, que també li passa com a Barcelona, no? Doncs que està patint, doncs, tota una transformació cap a convertir-se en una mena de maquinària neoliberal del coneixement, doncs encara deixa una mica de temps per escriure, per estar amb la gent, per fer altres coses. No? Aleshores, la meva vida és una mica així, entre mons, entre ciutats, entre institucions, i buscant sempre maneres d'alliberar temps i espai per compartir el que crec que és el que per mi dona sentit a dedicar-me a la filosofia, no? Que és generar situacions on poder pensar junts aquelles coses que veritablement ens importen, ens toquen, ens transformen i ens comprometen, no? És una mica això. Que això, doncs, en aquests moments tingui un cert efecte de visibilitat o de... Bueno, doncs ho visc com a la vida passen coses estranyes, no? Vull dir que no és l'horitzó, ni és l'objectiu, ni és el que dona sentit el que crec que realment doncs això, no? Fa que la... que pensament i vida es trobin. No? La pensament i vida no... poden passar per l'esfera pública, poden passar per l'esfera mediàtica, o sigui, poden passar per les institucions, poden passar per molts llocs, però on tenen lloc, no? Doncs realment on podem trobar-nos entorn d'una paraula que... bàsicament que ens puguem creure, no? Per mi una mica la filosofia és anar a trobar aquelles paraules que ens creiem i que no només repetim i, no? I consumim i vomitem i reproduïm, sinó... no? quan ens podem dir creus el que dius, no? Aleshores passen aquestes coses que valen la pena, sí. Bueno, doncs avui estem gràcies per aquesta primera part i gràcies per donar-nos les gràcies a nosaltres quan és totalment al revés, però bueno, està molt bé. No, doncs, bueno, presentem avui també una mica el seu últim llibre, La nova il·lustració radical, que a més és una recuperació dels quaderns d'anagrama, que feia molts anys que s'havien deixat d'editar i és tot un punt que algú com anagrama recuperi això i a més ho recuperi amb aquesta força. Llavors la pregunta és bàsica, no? Què és la il·lustració radical? No ens desvelis el final del llibre, no, no en fet TV3, però una mica que expliquem una mica què és això. No? Sí, bueno, té a veure amb la... està bé que mencionis també la col·lecció, perquè com sabeu els que us dediqueu als llibres, no són només, diguéssim, suports per un contingut, sinó que en ells mateixos doncs tenen uns contextos, tenen unes editorials que els donen sentit, unes col·leccions que els donen sentit, unes llibreries que els donen sentit, fins i tot unes opcions físiques i de producció que també els donen sentit. Els quaderns d'anagrama, anys enrere, havien estat una col·lecció, doncs, diguéssim, que apostava des d'un anagrama de fa molts anys per això, no? Pel, diguéssim, pel format lleuger, diguéssim, com a condició per poder llançar idees fortes, no? Una mica
des d'aquesta, fins i tot l'opció d'editar quasi que sembla, no, molt molt barat, molt barat en el preu i barat en l'edició, no? Així semblen d'autoedició quasi de. Aleshores, bueno, jo crec que Anagrama, que ara ja és un altre editorial a la que era en aquells anys, en aquests moments aposti per reprendre la col·lecció de quaderns Anagrama, crec que té alguna cosa a veure amb el contingut d'aquest llibre. És a dir, que és un moment en el que després d'un parell de dècades de crisi del pensament crític, de crisi de la crítica, de fi de tot, no? De fi de la història, de les ideologies, de les revolucions, de tal, on el pensament crític havia quedat molt, o almenys, per exemple, quan jo vaig estudiar filosofia, que era als anys 90, passava molt això, no? La crítica era gairebé un exercici sofisticat, no? De desmuntatge, ja fos en el camp de l'estètica, de la política, del pensament, de l'art, de la literatura, de, com de, jo ho dic una mica, un exercici forense, no? De forenses de cossos morts, no? I només era, i a més s'havia convertit en una cosa com molt exquisita, amb llenguatges molt críptics, molt no només acadèmics, sinó fins i tot també en el món cultural, doncs, de micromons hiper, no? Hiper sofisticats. Què passa quan es trenquen, se'ns comencen a trencar tantes coses, no? Que en diem crítica, no? Les crisis solapades, no? Que és el nostre present, una darrere l'altra, econòmica, política, ecològica, no? Íntima, tots els marcs de sentit, no? Necessiten anar a trobar algun lloc des d'on, crec jo, tornar, diguéssim, a enganxar amb les arrels, i d'aquí la paraula radical, d'una possibilitat, d'una crítica que no només sigui això, aquest exercici de donar-li la volta mil vegades a tot, sinó de trobar, diguéssim, des d'on prendre una posició. Jo parlo aquí de la nova il·lustració radical com un ethos, que en grec vol dir una actitud, no? El que diríem una actitud crítica radical. Què és una actitud crítica radical? No? Per poder anar a trobar aquesta idea de nova il·lustració radical, doncs no és aquella que té judicis sobre tot, no és la del no me gusta i, no? de les xarxes socials, no és la del, no? la de la posició segura, no? De qui ja d'alguna manera doncs sap què està bé i què està malament, sinó que és la possibilitat d'anar a trobar, jo ho explico així una mica, no? Com conjugar la incredulitat cap als dogmes del nostre temps. Tota època té uns dogmes, no? I els nostres en aquest moment són dogmes que jo els recullo aquí com dogmes apocalíptics. O sigui, d'alguna manera tota l'estona ens estan dient que si mirem endavant només veurem catàstrofes, no? Catàstrofes en termes de desigualtat, que els joves no aniran enlloc, que, la, no? que el planeta... I, evidentment, cada una d'aquestes té elements de veritat, però una altra cosa és què en fem d'aquestes veritats, i si les assumim ja com a irreversibles, o és a dir, irreversibles en termes de condemna, o irreversibles en termes de força del capitalisme devastador, i per tant d'haver-hi de respondre. Una actitud crítica radical és poder dir no ens creiem la condemna, la insubmissió cap a tota forma de condemna i de resignació, des d'on? No des de l'èpica de l'heroi solitari davant del món, sinó des del que jo dic la confiança, no? O sigui, com conjugar incredulitat i confiança. I confiança en què? Que aquí ve la paraula il·lustració. Doncs confiança en que juntes i de manera cooperativa, com deia abans, col·lectiva, etc., podem confiar en que està a les nostres mans i als nostres caps i als nostres ments i als nostres cossos, diguéssim, allò que fem de nosaltres. No? Que és una cosa com tan bàsica que sembla gairebé naïf de dir, no? Però que hem abandonat d'alguna manera, no? En filosofia se'n pot dir una mica el ser subjectes, no? Del nostre temps, de la nostra història, però que ja no és potser la història en majúscules, sinó aquelles històries que fan món i que fan que el món sigui allò que fem entre tots, no? Ara el món és allò que només podem, del que podem ser espectadors, consumidors i clients, no? I víctimes, sí, segons la franja, on, doncs és trencar, no? aquest lloc. Llavors la nova il·lustració radical apel·la a aquesta actitud, diguéssim, de poder anar a les arrels de la incredulitat cap als dogmes i de la confiança entre nosaltres. Com a definició de... Ja està explicat. Ara, ja no cal preocupar el llibre. No, bueno, dintre d'aquesta nova il·lustració radical parles de moltíssimes coses, vale? Una d'elles és el tema de la construcció lineal de la història, agafant una mica el trencament de la idea del progrés pel progrés, com que existeix per se, no?
hi ha un lloc cap on anem i hem d'arribar-hi. Això ja fa uns anys que es va trencar, però a la vegada en paral·lel sí que hi ha un progrés tecnològic que ens trenca aquesta